biomedicina, sobre biomedicina, i que es va parlar del que és el cervell, doncs algunes de les malalties que fins ara senzillament estaven, bueno, són més preocupants per la població, com és el tema, de l'Alzheimer, doncs senzillament cada vegada s'està veient, en fi, els biòlegs, els neurobiòlegs, que el que és la contaminació, el que nosaltres respirem, senzillament pot tenir una influència directa sobre el que és el naixement de determinades malalties, com aquest cas el que és l'Alzheimer. En base al que és la base genètica de cadascú, en fi, doncs llavors això pot tenir un efecte directe sobre el que és el desenvolupament d'unes malalties o d'altres tipus de malalties. El professor Querol, aquesta expertesa i aquest treball d'assessor de l'OMS, de l'assessor de moltes organitzacions internacionals, l'ha dut a treballar en regions de la Xina, de la ciutat de Mèxic, de diverses ciutats de Mèxic, com Ciutat de Mèxic, de Colima, de Tijuana, i després també a Turquia i altres països com Estats Units, el Regne Unit, Grècia, França, etc. Per tant, és una autoritat, diguem-li, internacional sobre aquest aspecte, i la veritat que per tots nosaltres és un plaer i és un honor poder-lo tenir aquí, perquè ell comparteix amb nosaltres els seus coneixements que com tots vostès veuran, com sempre diem en aquesta casa, els científics el que fan, i això és el logo de la residència, els científics el que fan és fer-se moltes preguntes i intentar trobar algunes respostes, científics no les poden trobar totes, però troben algunes. I algunes de les que ha trobat el doctor Querol, el doctor Andrés, que està aquí, senzillament, són ben interessants perquè tota la ciutadania ens conscienciem de la importància del que és l'efecte. I a la vegada nosaltres com a ciutadans exigim als nostres poders públics, senzillament, que evidentment vegin per al que és la millora del que és. Per tant, Javier, moltes gràcies per ser-hi aquí i compartir amb nosaltres els teus coneixements. Molt bé, moltes gràcies, Lluís, i moltes gràcies a vostès per venir aquesta tarda. Pues, i a l'IDAEA, aquí el vicedirector, gràcies per convidar-me a donar la xarra en nom de l'Institut. Bé, jo he triat aquest nom perquè hem fet estudis no solament dintre, sinó a sobre i al voltant de Barcelona, i llavors ensenyarem els resultats dels darrers estudis que han fet a la zona. No? La primera part serà bastant negativa perquè ensenyarem el problema i llavors no tenim el que hi ha, no podem dir que hi ha una altra cosa. I la segona part acabarem de manera més positiva per donar algunes possibles solucions. Primer de tot, per entendre com es millora la qualitat de l'aire a Europa, hem preparat aquest gràfic. Pensem que aquí vam començar a l'any 92 amb el Tractat de Maastricht i la Directiva Mare de Qualitat de l'Aire ja era un producte d'aquest tractat, perquè no solament teníem que tenir un mercat comú, sinó un medi ambient comú. No podia ser que els finesos produeixin electricitat de manera més neta que aquí, no? I llavors teníem, per exemple, una ximeneia d'una central tèrmica que emetia uns contaminants a l'any 96, llavors una dispersió, unes transformacions, i al final, amb les cabines que tenim de control de qualitat de l'aire, mesuràvem la concentració que respiràvem, no? I a la millor aquí, a Barcelona, en aquella època, pues, respiràvem al voltant de 60 micrograms per metre cúbic de partícules. Llavors, els epidemiòlegs feien estudis i van veure que hi havia un increment de la mortalitat relacionada amb l'increment d'aquesta concentració. I llavors, la Comissió Europea, no solament aquí a Barcelona, sinó a tota Europa, volem dir, la Comissió Europea va encarregar un estudi de modelització integrada on participaven advocats, enginyers, metges, ambientalistes, químics, tecnòlegs, per veure fins on podíem arribar a reduir aquests 60 micrograms, fins on els tenien que reduir. A la millor en aquella època Helsinki estava ja a 20, d'acord? I nosaltres estàvem a 60, tenia que ser una norma que es complís a tota Europa.
I llavors es van suggerir 40, val? Que no es pogués passar de 40. I llavors, per complir, es va fer la legislació des del 1999 fins al 2008, una legislació que anava marcant aquests valors límits. I perquè baixessin els nivells de 60 a 40 o més baix que han baixat, doncs teníem unes estratègies de minimització i agafàvem aquella ximeneia i li posàvem un valor límit per reduir les emissions. No? I teníem que tornar a fer el procés el 2013, però començar-ho el 2014, i el govern del senyor Juncker va parar i va dir que no, que de moment estem com, ens quedem com estem, i el 2020 ho tornarem a començar aquesta roda. No? Però si aquesta roda no para mai, tenim sempre la tecnologia de minimització millor que tenim per reduir la contaminació, millorar la qualitat de l'aire. Si veiem que tenim encara un impacte en la mortalitat, tornem a fer legislació. No? Així és com funciona a Europa. I llavors aquest és el resultat de la roda. El resultat de la roda que s'ha aturat, no s'hagués tingut que aturat, però s'ha aturat, i en vermell he posat els que tenim problemes aquí a Catalunya en quant a compliment. I aquí tenim el que ha donat la roda, aquesta roda de millora, que són els valors límit, que hem de complir forçosament per la legislació, i aquí està una cosa que no volta, sinó que és l'OMS, que diu els valors límits que ens protegeixen. Llavors, per exemple, fixen-se que en PM2,5 la roda aquesta de millora europea ens ha marcat 25, però l'OMS diu que si respirem per sobre de 10 tenim efectes en la mortalitat. Hem de baixar per sota de 10. Per això nosaltres no estem contents en que Junkers hagi parat la roda, perquè ara la millor, en compte de 25, haguéssim pogut posar 15 als Estats Units, aquest 25 és un 12,5, per exemple. No? Bé, en el cas de l'ozó també tenim una mica de diferència, i en el cas del benzoalfapiré, que és un hidrocarbur que és cancerigen, fixen-se la diferència d'un nanograma 0,12, un ordre de magnitud. Anem a veure problema per problema. Primer tenim l'òxid de nitrogen. L'òxid de nitrogen, aquest és el darrer informe de l'Agència Europea de Medi Ambient, que la va treure fa dos mesos, el 30 de novembre, i veiem aquí que Barcelona, Madrid, Granada, tots aquests estan en punts vermells. I totes les ciutats, és igual que siguin d'Escandinàvia, com del sud d'Europa, totes les ciutats grans estan en vermell, és a dir, incompleixen. Llavors, agafant les dades oficials del govern espanyol, doncs aquí tenim, aquestes són de la Comunitat de Madrid i aquestes són les estacions de Catalunya, que com veiem tenim un gran nombre d'estacions que han incomplert el valor límit des del 2010. I aquestes són la resta d'Espanya. Aquí està València, està Sevilla, està Granada, està Màlaga. I el que ha informat la comunitat autònoma, el Ministeri de Medi Ambient i el Ministeri a la Comissió Europea, és que al voltant del 63% d'aquestes operacions es deuen al trànsit urbà de la ciutat, i el 29% es deu al trànsit del carrer on està l'estació. Per tant, el 92% de les operacions s'atribueixen al trànsit rodat. En el cas de l'estat espanyol, aquí tenim el 2011 i l'última, que és la del 2014, tenim el Vallès Oriental i tenim el Barcelonès, Madrid, l'Horta de València, Múrcia i Granada. Granada té una exempció i li deixen complir el valor límit el 2015, veurem si l'ha complert o no. Però legalment, aquestes zones d'aquí és obligatori complir-les el 2000, era obligatori complir-les des del 2010 i s'ha anat fent infracció des de llavors. Aquestes són les estacions, que són totes les de trànsit. Sant Gervasi,
l'Eixample, Sant Gervasi és Galaplacídia, l'Eixample és Avinguda Roma amb Urgell, Sant Adrià, Mollet, totes les estacions que incompleixen són aquelles que tenen que estan associades al trànsit. Continuen altres zones, aquestes zones d'aquí no estan properes al trànsit, però estan a punt de complir, d'incomplir aquestes que estan en color carbassa. El que és important dir és això, és que perquè únicament aquestes estacions en color vermell incompleixen i les altres no, no vol dir que és proporcional a la població. Segons l'Ajuntament de Barcelona, el 80% de les estacions de l'Eixample, bueno, de la població de l'Eixample, respira aire que excedeix els valors permesos. És a dir, que aquestes poques estacions que estan en vermelles són més representatives del que respirem aquí a Barcelona la gent que les altres. I això ens ho ensenya aquest mapa que vam fer amb 120 tubets que s'equilibren en l'atmosfera, els deixem un mes i llavors sabem la concentració. Veiem que tota aquesta zona d'aquí, en vermell, supera el valor límit de protecció a la salut humana, el valor límit anual. D'acord? I aquests colors morats són al voltant entre 2 vegades i mitja i 3 vegades el valor límit. És a dir, a la cera de la Diagonal, si el valor permès és 40 micrograms, podem respirar perfectament 100 micrograms per metre cúbic. D'acord? És curiós, aquí aquest és el punt que passen més vehicles per una via pública. A Barcelona passen 170.000 cotxes al dia i aquí tenen 80, al voltant de 80 micrograms per metre cúbic, però al sortir 10 metres fora de la ronda de dalt, la concentració ja és dintre del permès. No? En canvi, aquí, que tenim els 4 cantons de la Manzana, amb carrers de més de 30.000 vehicles, encara que estem al centre d'un bloc de l'Eixample, allí incompliríem el valor límit. Val? I la situació, com veiem, aquí tenim la Gran Via de Sabadell, el Mercat del Gornal a l'Hospitalet i l'estació de l'Avinguda Roma, des de l'any 95 pràcticament no hem canviat la concentració. A pesar de tot el que de la tecnologia que s'ha desenvolupat en altres àmbits, doncs en el vehicle privat, que és el culpable, des de l'any 95 al 2015 estem en els mateixos valors. No? Llavors, ha passat el mateix a la resta de fora de Barcelona, i llavors això és una cosa curiosa, la NASA, aquesta gent és increïble, ens donen totes les seves dades gratuïtes a la seva disposició, si hem de demanar unes dates de pluviometria a EMET hem de pagar, i aquesta gent ens ho posa lliure. Aquests tenen un satèl·lit que es diu OMI, i aquest satèl·lit dona voltes i mesura l'òxid de nitrogen i el diòxid de sofre. Més coses, l'ozó i altres coses. No? I llavors, el que he fet ha sigut baixar-me de cada any la mitjana anual i dibuixar-ho per la nostra zona. No? Llavors, veiem aquí el 2005, val, que ho talla una mica, però es veu, no? Ho talla. Bueno, aquí veurien, no es veu, però aquí al nord ho talla, estan les centrals tèrmiques de carbó, tenim Madrid aquí, i aquí ja veurem aquesta. Això és Madrid, aquí dalt tindríem les centrals tèrmiques, que hi ha una altra taca vermella com aquesta, de carbó. Tenim Barcelona, llavors anem al 2006, vermell i vermell, 2007, 2008, i aquí comença a desaparèixer el color vermell fins a arribar aquí, al 2014, on el color vermell ha desaparegut. I si ara també està tallat aquí, però aquest és el valor que he calculat fins al 31 de desembre per al 2015, i repunta una mica. Fixen-se que surt una miqueta més de vermell, però no té res a veure amb això. O sigui,
Dintre de Barcelona, l'òxid de nitrogen es manté constant des de l'any 95. Quan mirem a escala regional, ha pegat una davallada del 60%. I això es deu, bàsicament, a que la crisi, a partir del 2009, baixa el consum de gas natural al voltant del 40%, el ciment al voltant del 60%, però el trànsit no. El trànsit va baixar una mica, però en tot el frau del dièsel, que després parlarem, els cotxes contaminen molt, o més que abans inclús, doncs el que tenim és que dintre de la ciutat els òxids de nitrogen no han baixat. D'acord? Llavors, en partícules, perdó, aquest és el diòxid de sofre, fixem-se aquí quina diferència de pressió s'ha fet sobre el vehicle o la generació elèctrica. Aquest d'aquí és, perdó, aquí tenim la mitjana de tota Espanya dividida en dues zones. Aquestes són estacions tipus Montsec o Montseny, que són de fons, d'acord? I aquí són Niembro o Sabinyao, les que estan Penyausende, Azamora, Lleó, Galícia i Astúries, molt a prop d'on es genera electricitat amb carbó. Llavors, fixen-s'hi com aquestes d'aquí, que són les de la resta de l'estat espanyol, per exemple, aquí tenim els Torms a Lleida, que és una estació d'aquestes, o Zarra a València, el diòxid de sofre era molt baix. A partir del 2007 pega una davallada, abans de la crisi, i ara, en aquest moment, s'està produint electricitat amb carbó a aquelles zones i els òxids de sofre són tan baixos com a la Mediterrània. Per què? Perquè aquí es va aplicar la directiva de grans instal·lacions industrials de la Comissió Europea i s'obliga a desulfuritzar les emissions de les centrals tèrmiques de carbó. D'acord? En canvi, en l'òxid de nitrogen no vam tenir això. Bé, ara anem a veure les partícules. Aquí m'ha desaparegut una imatge. S'ha esborrat. Bé, volia ensenyar-los la imatge de la NASA on es veu el CO2 com desapareix absolutament sobre la península Ibèrica. Ara anem a les partícules. Les partícules és un altre contaminant que complim la normativa aquí a Catalunya. A Catalunya no, a Barcelona. A Catalunya la incomplim, però a Barcelona la complim, però complim aquest valor de la roda que es va estancar l'any 2008. De 40 micrograms, no els 20 micrograms que es diu l'OMS que hem de complir. Llavors, aquest és el més important per nosaltres perquè és el que més afecta en la salut. Té tot això que dèiem de les noves teories de l'Alzheimer o els ictus cerebrals, els infarts de miocardi que s'atribueixen sobretot a la contaminació de l'aire, no solament és tan important, més important això que les malalties respiratòries, es deuen a aquestes partícules, sobretot a les ultrafines. I llavors veiem aquí, el 2012, com totes aquestes zones incomplien el valor límit de protecció a la salut humana, el valor límit diari. I aquí teníem les Terres de l'Ebre, tenim la zona metropolitana 1 i 2, els Vallesos, tenim Osona, etc. I el valor límit anual solament a Vilès i a Gijón s'incomplia. El 2013 es repeteix. Fixen-s'hi, una cosa que m'he oblidat de dir-ho abans, les zones rurals d'Andalusia. Fixen-s'hi que Sevilla està en verd, Cádiz està en verd, Huelva està en verd, Granada està en verd, Córdoba està en verd i el Camp està en vermell per la crema de biomassa. O sigui, s'ha començat a cremar llenya sense tenir unes calderes ni un apropiades per això i llavors, en el cas d'Andalusia, són les zones rurals les que tenen el problema. I bé, en el 2014 es repeteix el problema i aquí ens queda, ja s'ha quedat net Barcelona, però net del valor límit de 40, no de l'OMS de 20, i ens queda
la zona de Osona, probablement per la crema de biomassa, encara ho estem investigant, però probablement ho és, que és l'única de Catalunya que està superant el valor límit diari. Bé, i aquí no solament és el trànsit, sinó que en aquest projecte que vam estudiar conjuntament Porto, Florència, Atenes, Barcelona i Milà durant un any, doncs bé, aquí sí que tenim el 40% fins al 38% aquí a Barcelona, ve del trànsit rodat, d'aquestes partícules en suspensió. I d'elles, diria que una tercera part, una quarta part, entre una tercera i una quarta part, no és del tub d'escapament. O sigui, venen dels vehicles, però venen dels frens, de les rodes i de l'erosió del ferm de rodadura. No? I després, poso com a exemple, aquí a Barcelona, té 80 anys, crec, l'empresa de gas natural, o més, no? En té 175 anys, crec que en tenia, no me'n recordo ara. I llavors tenim el 98% de les calderes de calefacció són de gas natural. Això no és típic, en absolut. Fora d'aquí, altres ciutats, és el 25%, el 30%. Però fixen-s'hi com ara s'ha impulsat la biomassa. A Porto és el 15% i el mateix a Florència. I quan ens n'anem al PM2,5, doncs els dies de més contaminació, la crema de biomassa pot arribar a ser el 40% a Milà, d'acord, del problema, tant com el trànsit rodat. D'acord? En això, aquestes són les contribucions i hem millorat molt. Aquí sí que hem millorat realment. El frau del dièsel ha sigut per als òxids de nitrogen, però no per les partícules. Fixen-s'hi, aquesta, tornem una altra vegada aquí. Aquí és una altra vegada les estacions de l'estat espanyol i aquí tenim les estacions industrials, Huelva, Algeciras, Tarragona, etc. No? I fixen-s'hi com aquí eren molt més altes que el valor de trànsit. Això són partícules en suspensió. Però a partir del 2007, una altra vegada, totes les zones industrials donen més baix que les zones de trànsit. D'acord? I això és per la directiva d'emissions industrials de la Comissió Europea, que era obligatòria a partir d'aquí. I va haver una implementació gradual. I, per tant, ha sigut una directiva europea amb molt d'efecte. De manera que ara la qualitat de l'aire en partícules és millor a Huelva, a Tarragona o a Algeciras que a Barcelona. Val? Perquè han sigut molt dràstics amb les emissions de la indústria. No? En les partícules més fines, exactament. Igual. En la CO2 ja ho hem vist. Bueno, aquí veiem com ha baixat la contaminació en partícules a Barcelona. Aquí tenim comencem aquí el 2002 i aquí és el 2014. I llavors veiem que en PM10, que són les partícules grolleres, hi ha una millora però no molt marcada. Això és les partícules del tub d'escapament, del trànsit. Aquestes són les de les obres. I fixen-s'hi la línia 9 i 10, el que va fent la qualitat de l'aire de Barcelona. Tot el tràfic de residus, de fang, del metro que anaven traient amb molt poca cura, doncs va fer que durant 2 anys els nivells fossin molt alts. No? El sulfat, el nitrat, la metal·lúrgia, sobretot Celsa, que és aquesta empresa que hi ha entrant per Martorell a Molins, i llavors aquesta empresa doncs va implementar la directiva d'instal·lacions industrials i veuran vostès l'efecte que tenia i el que té ara. No? Tot menys l'aerosol marí. I això encara reforça més el resultat. No? L'aerosol marí no ha tingut per què canviar. I aquest, la contribució és igual durant tots els anys i els altres no. Però ara fixen-s'hi, si mirem a les partícules més fines, aquestes que arriben a l'alveol, com les partícules d'una micra han baixat
molt més marcadament que aquestes. I totes són del trànsit. Per què? Perquè aquestes inclouen, són més grolleres, inclouen els frens i les rodes. En canvi, aquest solament és tub d'escapament. I aquí les normes d'emissió dels vehicles dièsel han sigut superefectives. El 2005 va entrar la norma Euro 4 i allí es va disminuir les emissions de sutge brutalment. I des del 2004 fins ara les emissions són molt baixes. Els dièsels anteriors al 2004 contaminen molt. En partícules, els posteriors ja no. En partícules, els òxids de nitrogen sí, ho veurem després. Val? Llavors, per exemple, un cotxe del 92 emetia 190 mil·lígrams per quilòmetre i des del 2005 solament emet 5 mil·lígrams. O sigui, ha baixat dos ordres de magnitud. Bueno, i aquest és la que se m'havia traspapelat abans, que la buscava, la de l'CO2. Fixen-s'hi, les centrals tèrmiques de carbó, la Robla, Compostilla, totes aquestes centrals d'aquí, As Pontes, com estava en CO2. I això és l'Etna. Fixen-s'hi, la central tèrmica d'Andorra-Terol, que el 2005 contaminava com 5 vegades tota Dinamarca en òxid de sofre. Llavors, a partir del 2007 igual, el 2008, ja es va posar obligatòria la desulfurització i fixen-s'hi, el 2011 el consum de carbó és el mateix el 2013 que el 2015, que el 2005. I en canvi, fixen-s'hi, l'Etna encara està, però aquí està tot net. D'acord? Això són l'efecte de les directives europees de medi ambient. I aquest és l'efecte més clar per mi a Barcelona, que és Celsa, que era la font principal d'arsènic de manganès a la ciutat de Barcelona. O sigui, Celsa està lluny, però quan tenim el terral que bufa per la nit, ens porta l'aire cap aquí, d'allà, no? Fixen-se el 2001, 2003... I ara on estem? Aquí baix en el manganès, pics aquí, això són mitjanes mensuals. I ara on estem aquí? No? Aquí, un efecte de la directiva, aquesta ja és legislació d'aquí de Catalunya. El 2008 va entrar en vigència el Pla de Millora de Qualitat de l'Aire 2008-2011. I llavors es va prohibir que les centrals tèrmiques, aquelles del Besòs, de Sant Adrià, que tenen tres ximeneies, i altres cremessin coc de petroli per produir electricitat. I fixen-s'hi com ha baixat, el vanadi és l'indicador del coc de petroli, i ara, veuen, tenim el màxim a l'estiu, perquè a l'únic lloc on es crema coc de petroli o combustibles lletjos o dolents són els vaixells, quan estan esperant entrar al port o quan passen per davant del port, no? I llavors ho tenim aquí. I aquest, l'estany, que és el traçador dels frens dels cotxes, fixen-s'hi, com aquest no ha baixat. Val? Ha baixat una mica perquè la gent agafa un pelet menys el cotxe, però no ha baixat molt. Bé, tenim unes altres partícules, això és dintre de Barcelona. Val? Unes altres partícules que són les que més ens preocupen, són aquestes ultrafines que entren i que tenen menys de 0,1 micra i que el pulmó no està preparat per aturar-les. L'evolució humana estava durant milers d'anys, ens ha posat com a molt el sutge del foc, la pols, el pol·len i altres coses a l'aire. Però ara de cop al pulmó li han posat unes partícules que tenen 30 nanòmetres, o sigui 0,03 micres, i el pulmó no ho pot aturar. No? Aquestes partícules les anomenem partícules ultrafines, i llavors estem estudiant l'origen encara. No? Això és la mitjana de l'any 2009 en un estudi que vam fer a Lugano, a Suïssa, a Berna, i aquesta és North Kensington i Marylebone, dos carrers de Londres. Val? North Kensington és una zona residencial amb contaminació de fons i Marylebone és el carrer de Jack el Destripador, però que actualment porta 97.000 cotxes al dia.
és de la mateixa amplada que Balmes, amb 97.000 cotxes. Llavors, aquí tenim, aquests són les partícules ultrafines, i en negre tenim el sutge del dièsel. Llavors es veu clarament que aquestes estacions van totalment correlacionades, no? En canvi, quan mirem Barcelona, o mirem Huelva, o mirem Santa Cruz de Tenerife, el màxim de partícules ultrafines les tenim a migdia, quan el sutge del dièsel és el més baix, el mateix a Huelva i el mateix a Santa Cruz. I això són perquè són partícules que es generen per la fotoquímica. Tot això que hem sentit parlar de l'smog de Los Angeles, de l'smog, això és una màquina de produir ozó, que és un contaminant que veurem ara, i partícules ultrafines, d'acord? Llavors, vam fer un experiment al Club de Polo de Barcelona i llavors els nostres col·legues, que esperem col·laborar molts anys, de Corea, de la Universitat de Hanyang, com tots els coreans són especialistes en fer miniatures i ens van construir els aparells que mesuraven les ultrafines, però d'un tamany diminut. De manera que vam fer tot aquest vol i vam arribar aquí a 985 metres d'alçada en el globus. No ensenyo els aparells, aquí tenim el Club de Polo i llavors, que és on estàvem nosaltres, el que vam veure és això, que en alçada es forma una boina immensa aquí dalt amb partícules ultrafines. Aquestes partícules ultrafines són els nuclis de condensació. És com si fos una bomba nuclear que fa així, però baix no tenim tantes partícules ultrafines. A mesura que es va diluint, quan arriba dalt i es refreda, els gasos formen milions de partícules i llavors, després d'això, ho transportem cap a altres zones, cap al Montseny, i a vegades tenim més contaminació d'aquest tipus de partícules al Montseny que a dintre de Barcelona. Bé, anem a veure l'últim contaminant que tractem avui, que és l'ozó, abans d'anar a veure les possibles solucions. No? L'ozó és el contaminant més complex que tenim, perquè es produeix a partir dels òxids de nitrogen del dièsel, una altra vegada, i de la generació elèctrica, amb els compostos orgànics volàtils que poden venir de la indústria, de la benzina, però també dels arbres. Quan anem a l'estiu a un pinar, notem l'olor de pi. Això és el fapiner, que després es pot, no sé si ho separen o ho sintetitzen, i ho afegeixen al Don Limpio, i nosaltres notem l'olor de pi. Pues això és un monoterpè que barrejat en l'òxid de nitrogen i amb radiació solar genera ozó, d'acord? Llavors, aquest és el mapa de l'informe del 30 de novembre de recent i veiem que aquí sí que no era com el NO2, que teníem punts aquí a Oslo i teníem a Estocolm punts vermells. Aquí els punts vermells els tenim al sud d'Europa. Per què? Perquè aquí, a més de tenir unes emissions elevades, la radiació solar és més elevada, no? I les emissions dels boscos, com hi ha tanta radiació solar, a l'estiu també és més elevada, no? Llavors, aquest és el mapa del valor objectiu de protecció a la salut humana. Segons aquest informe, el 98% de la població europea estem en colors vermells de l'aire que respirem, d'acord? Llavors, aquí si mirem, és un estudi que estem fent ara, que anem a publicar d'aquí poc, veiem que si mirem les estacions de font regional, tipus Montsec, tipus Montseny, tipus estacions molt allunyades de les zones urbanes industrials, des de l'any 2000 fins al 2015 no ha variat. És més, el valor més alt que tenim els darrers anys és el del 2015. I si ens n'anem a les estacions de trànsit, tipus Gala Placídia o tipus
Carrer Urgell va pujant. Val? Llavors, quan anem a mirar Catalunya, tots els valors de Catalunya, tenim que Barcelona, veuen, tenim valors propers al zero, baixíssims, de superacions. I en canvi, Vic, Tona, Manlleu, els tenim aquí. D'acord? El Montseny el tenim aquí. Montsec, i bueno, estacions que molts d'elles estan al nord de Barcelona. D'acord? Llavors, per què no tenim ozó a Barcelona? Perquè a Barcelona emetim, s'emet els òxids de nitrogen i és a partir en la marinada, entra per el Besòs, Montcada Reixac, passa la falda noroest del Montseny, es barreja en el monoterpè, en l'isopré, i genera ozó. I quan arriba a la plana de Vic, per el Congost a dalt, és quan tenim més problemes d'ozó. No? Llavors, no ha millorat. El 2003 vam tenir la ona de calor aquella tan gran, el 2015 també l'hem tingut i ha tornat a repuntar. I fixem-se, si aquest any, fins al 31 de desembre d'aquest any, a tota Catalunya hem tingut 115 hores de superació del valor d'informació. No és el de protecció, El de protecció és 120 micrograms per metre cúbic. El d'informació és 180. I aquí ja és perquè la gent prengui mesures, la gent que és els asmàtics, la gent amb problemes cardiovasculars, prenguin mesures. Val? Pues estem parlant d'aquest, no el de protecció. El de protecció de la població s'ha superat infinitament. El d'informació o alerta s'ha superat 115 vegades i d'elles 82 entre Manlleu, Tona i Vic, aquestes tres estacions. Per tant, està clar que el problema el tenim allà dalt. Fixen-s'hi, de totes les operacions, aquestes són Osona, és aquesta. Aquesta d'aquí són les comarques de Girona, que és Montseny, que està entre Barcelona i Osona. Aquest d'aquí és Pirineu Oriental, que és el nord d'Osona. D'acord? En concret, una estació, com es diu, Andrés, l'estació del Pirineu, ja em sortirà. Una estació, el 4% en una estació del Pirineu. I finalment el Llobregat, que és Berga, que també està al nord. Per tant, si mirem Osona més les estacions del nord de Barcelona, són 12 més 82, el 94% de les operacions s'han produït al nord de Barcelona. Per això us dic, el títol li posava a sobre, dintre, a sobre i al voltant. Fixen-s'hi, aquest és aquesta campanya que van fer també els amics, els col·legues coreans, el juliol d'aquest any, van mesurar OX, que és l'ozó més l'òxid de nitrogen. Fixen-s'hi, en negre tenim l'estació que està a l'esquerra de l'entrada del zoo, a Ciutadella. Si es fixen, entre el Parlament i el zoo hi ha una estació. Doncs pues aquesta Ciutadella, en negre. Fixen-s'hi, aquest dia, el dia 16 o el dia 15, o aquest d'aquí, l'ozó està aquí baix, més l'òxid de nitrogen. I quan arribem a Tona, ha pujat fins aquí dalt. El Montseny, que està entremig, ens arriba aquí. És a dir, Montseny està més alt i llavors va el plomall viatjant cap a dintre a menys altura i els nivells són més alts, a baix a la plana que no en alçada. Llavors, aquestes són del mes de juliol, el número d'hores que en un mes es va superar el llindar de 180. Tona, Vic i Manlleu, entre 13 i 23. A les estacions d'aquí, ara no us ho ensenyo, però aquí està la petroquímica de Tarragona, que sempre se l'acusa per contaminar en precursors d'ozó, no va tenir cap superació, cap. Fixen-s'hi que tenim aquest nucli i després que tenim Berga, Pardines, que és aquesta del Pirineu del Nord, tenim tot aquest voltant que ens dona un color carbassa, però el punt vermell, la zona vermella la tenim aquí.
Fíjense, a on es supera això Ciutadella, a les 12 de migdia tenim el màxim, a Granollers el tenim a la 1, a Tona el tenim a les 3 de la tarda, a Manlleu, que està al nord, el tenim a les 16 de la tarda, i si hagués dibuixat Pardines, que està al Pirineu, el tenim a les 18. És a dir, es veu com és tota la contaminació de Barcelona que va entrar. Llavors, en el globus aquest van fer mesures i, com veuen aquí, això és a Vic, arribem a 300 micrograms per metre cúbic d'ozó, aquí a 100 metres sobre Vic. D'acord? I des dels 100 metres d'alçada fins a la superfície baixa, perquè aquest ozó està cremant vegetació o està cremant superfícies i llavors es consumeix. No? Però tenim aquí, i aquí fixen-s'hi, un altre dia veiem un altre pic que torna a estar a 100 metres, perquè Vic està a 550 metres sobre el nivell del mar, i això està en metres sobre el nivell del mar, doncs el tenim a 500, a 600 metres. No? Llavors, aquests són els nostres col·legues de la UB, que es van demanar a Rosa Soler que fes la modelització en els seus models, i es veu claríssim, a les 4 del matí tenim l'ozó que ens ve alt aquí, veuen aquí les fletxes, no sé si es veuen, la direcció és cap a Vic, d'acord? Per dalt comença ja a activar-se la brisa, la tenim tota la zona del Vallès i de Barcelona, genera aquesta contaminació, que la brisa se l'emporta cap aquí, però, si, no sé si ho veuen, les fletxes, a partir d'un quilòmetre, entre un quilòmetre i un quilòmetre i mig, tornen cap al mar. I llavors què fan? Ens transporten una massa d'ozó en altura que arribarà al mar, s'enfonsarà, i al dia següent veuen l'aire que ens entra i ens entra brut. D'acord? Per tant, és com una olla que va recirculant, i encara que ens entri del mar, no vol dir que vingui de Marsella, com alguns estudis deien, sinó que el dia anterior s'ha injectat cap al mar i després ens torna a entrar per aquí. No? Bé, per tant, el que ens passa és això, ens arriba l'ozó, entra dins de Barcelona, es consumeix, arriba al Montseny, es barreja en els compostos orgànics biogènics i genera un munt d'ozó. I després, per la tarda, ens ve una altra vegada a la costa i al dia següent torna a començar el procés. Fins que ve una ventada forta que ho neteja tot i tornem a començar. No? Aquest és el problema de l'ozó. Bé, pues aquí ho veuen. Aquest és un estudi que han fet de l'any 2000 al 2015 per tot l'estat espanyol, i aquesta zona de la plana de Vic és equivalent a la conca de Puertollano, que és una zona industrial totalment apantallada. En aquest cas és per la indústria, i en aquest cas d'aquí és per la ciutat de Barcelona. Bueno, ara anem a veure les solucions, no? Anem a posar-nos una mica més optimistes fins ara. És el que tenim, i tenim una meteorologia i unes accions de govern que no li han donat molt d'interès, a pesar de que ahir a la investidura del president em va cridar molt l'atenció, que va dir: el nostre país no solament és l'administració, sinó la gent i la qualitat de l'aire i de l'aigua. I dic, hombre, a veure si és veritat que aquest se ho creu. Val? Unes actuacions que no han estat no tot lo potents que han sigut a altres ciutats d'Europa, i llavors el que hem de fer és no tenir por, sinó reaccionar. Val? Llavors, quins contaminants? El que han vist és, per ordre d'infringir la legislació, tenim l'òxid de nitrogen en gruller, l'ozó, que també és important, a la zona de Vic, en PM10, que el complim, per això l'he posat més petit, perquè legalment el complim, però moltes societats, com la directiva europea no canvia, doncs ja es posen retos ells, fites,
per apropar-se als valors de l'OMS, no? I finalment el benzolfapirè, que no és un problema, no l'he ensenyat a Barcelona, però d'incrementar com està incrementant l'ús de la biomassa, de la llenya, dels pèl·lets, sense unes calderes certificades que regulen la contaminació, tindrem un problema greu d'aquí a poc. I després tenim dos tipus de mesures, que també les he marcat en caràcters diferents. Les estructurals, que són les que són efectives i que apliquen les ciutats sèries com Dinamarca, com Copenhague, com Berlín, com Londres, com Milà, aquestes ciutats, sobretot són mesures estructurals. I les episòdiques, que aquestes també són interessants, però les apliquen ciutats que han reaccionat molt més tard. París, Barcelona, entre elles, que ve l'anticicló, ara regulem la velocitat allà fora, i ja és massa tard. Madrid també ho ha fet ara, i ja és massa tard. Quan tu dispares una mesura episòdica és massa tard. Llavors anem a veure-les. Si algú té més interès, nosaltres tenim aquest projecte europeu que es diu LIRIUS i tenim informes en detall de cada una de les mesures que presentem ara. D'acord? I estan lliures. Si entren a aquesta web o si m'envien un e-mail, jo els enviaré un pendrive en tots els informes. Vale? I aquí anem al detall de cada mesura, no en plan generalista, sinó en detall. No? I ara anem a veure algunes. No? Quines són les mesures efectives, de veritat, les estructurals que necessitem? Primer, el tenir un transport públic bo, val? Rec, ràpid, econòmic, ecològic i confortable. Si complim, sobretot, tres, el d'ecològic tira per avant, no? Però les altres tres, la gent l'agafem. Si tenim un transport públic que sigui dolent, car i que, a més, sigui molt molest viatjar, doncs al final un és ecologista durant una setmana, però no a nivell estructural. Per tant, aquesta és la millor mesura. És a dir, la millor mesura que pot tenir Barcelona és que Rodalies funcioni. Res, ni el trànsit, ni res. Si Rodalies funcionen, la gent agafa el tren i no ve a Barcelona a treballar en cotxe. No? Per tant, aquesta és la primera. La segona, com els demostraré ara, és reduir el nombre de cotxes. Res, ni que els cotxes nou contaminen menys, res, això és mentira. Ara ho veurem. Reduir el nombre de cotxes a la ciutat. I per això tenim que tenir el transport públic que funcioni i uns pàrquings dissuasoris que estiguin a la Meridiana, a Zona Franca, a Sant Just, a diverses zones al voltant de Barcelona, a Badalona, perquè la gent no tingui que entrar en cotxe si el transport públic no li va bé des de la seva ciutat. Després, limitar el creixement. No prohibir ni fer ni el que ha dit l'alcaldessa de París, que diu que prohibirà el dièsel, això no s'ho creu ni ella, però sí convèncer la gent que tots no hem de tenir dièsel. Dièsel hem de tenir, doncs, a lo millor un 40% de la gent i prou, però no el 70% de les ventes que estem tenint ara. No? El vehicle elèctric, val? I el vehicle elèctric el poso aquí baix, una de les mesures menys impacte, d'acord? I finalment aquesta, que és el fer obligatòria un etiquetat dels vehicles que marquin el grau de contaminació d'un cotxe. Per què? Perquè si jo vaig i em compro un Renault Eco 2, doncs si té la paraula Eco, doncs jo no tinc l'obligació de ser un enginyer de motors i de saber si aquest Eco és real o no. Això ho posa la Renault. O ara, per exemple, si l'associació ADAC, que és l'Associació Alemana de Conductors, ja no dic la prova de la Comissió Europea, ells tenen una web on diuen que aquests dies se l'eren neig perquè juren i perjuren que els han fet un test de circulació urbana i després es demostra que és mentira, doncs això, un ciutadà que s'ha comprat un cotxe dièsel el 2014 i que li van perjurar que era net, no té la culpa.
I això solament es pot evitar si l'ecoetiquetatge dels vehicles el fa l'administració. Perquè si s'equivoca ho farà desinteressadament, que tots ens equivoquem, però no interessadament, no? La primera zona, les zones de la primera mesura, les zones de baixa emissió. D'acord? Una vegada tenim el transport públic eficient, barat, còmode i tal, el que han fet 220 ciutats de tota Europa, a més de totes les ciutats de més de 50.000 habitants de la Lombardia, d'acord? Ha sigut aplicar les zones de baixa emissió, que consisteixen en etiquetar els vehicles i llavors els dièsel més antics no els deixem entrar. D'acord? Això que sembla una salvajada, 220 ciutats ho fan, i no és Estocolm, ja estem parlant de Roma, de Milà, de Pavia, de Palermo, d'aquestes ciutats, de Praga, de Lisboa, aquí cap, d'acord? Perquè els governs que hem tingut fins ara s'han oposat. Ara crec que l'Ajuntament de Barcelona està a favor de fer-ho, no? Llavors, això està aplicat a les 71 ciutats més grans d'Alemanya des de l'any 2008. I llavors què ha fet? Han tret tots els dièsel antics de la circulació i en Sutge han disminuït una animalada. A Múnich han disminuït i a Berlín el 55% els nivells de black carbon. D'acord? Amb aquestes mesures. Però què ha passat? El frau del dièsel ha fet que aquesta mesura de les zones de baixa emissió no siguin aplicables per a l'òxid de nitrogen. O sigui, ha funcionat molt bé per a les partícules, però per a l'òxid de nitrogen no, perquè un cotxe comprat el desembre del 2014, o encara més el juny del 2015, contamina molt en òxid de nitrogen, d'acord? Per al frau aquest. Llavors el que tenim que fer és reduir el nombre de cotxes. Per a l'òxid de nitrogen no hi ha més remei més que reduir el nombre de cotxes a base de posar pàrquings dissuasius al voltant. Llavors, aquest és el frau del dièsel. Aquest és el New European Driving Cycle, que és un test de circulació amb rodeig que la Ford, quan trau el Mondeo TDI X no sé quantos, ha de fer la prova a 100 vehicles. A 100. Es fan una prova amb rodeig, imitant unes condicions de circulació, i llavors el valor d'emissió a un cotxe de l'any 92 tenia que ser inferior, pensin el que li dic ara, a 700 mil·lígrams per quilòmetre. 700. Bueno, pues, el 50% dels cotxes tenien que ser, la mitjana del valor tenia que ser inferior a 700 mil·lígrams. I veiem que l'Euro 5, que va entrar en vigència, els cotxes que es venien a partir del 2009, emetia 0,200 mil·lígrams, menys de la tercera part. Però què passa? Quan ens n'anàvem a l'Eixample, veiem que l'òxid de nitrogen a l'atmosfera no baixava. No? I aquest senyor, que és el professor Hausberg de la Universitat de Graz, va agafar 6.000 vehicles i els va aplicar el test i es va posar a circular en un altre test que es diu el Common Artemis Driving Cycle, que era molt més semblant a la retenció que tens en una ciutat. I llavors, aquest vehicle o aquest munt de vehicles, perquè això deu ser la mitjana de 200 vehicles a la millor, que el fabricant ens deia, realment conduint en el test de circulació europeu, ens donava 200 mil·lígrams, quan el posàvem en circulació urbana ens emetia 700 mil·lígrams, exactament igual que un cotxe de 1992. D'acord? Llavors, nosaltres no sabíem que hi havia un frau. Pensàvem que aquesta diferència es deia exclusivament a que el test de circulació europeu és molt tou i no reflexa les arrencades i aturades. Ara sabem que hi ha una part d'això que es deu al frau, no? Llavors, corrents de pressa, el 2015 es va generar la norma Euro 6, que proposava 80 mil·lígrams. Però la comissió va dir, ull, ho fareu amb aquest test, no amb aquest.
Llavors, i no van aconseguir. No. Al final es va aprovar la norma euro 6 amb aquest test. I algú de la comissió, intencionada o malintencionadament, va dir, ara veureu. I va filtrar el problema del frau, del Bla Volkswagen. I llavors ara no tenim més nassos que tragar. Però què han fet? El que han demanat els governs europeus és, d'acord, farem aquest test, però això ho has de multiplicar per 2. Llavors, aquesta ha sigut la proposta espanyola, la proposta alemana, que ara l'ha de ratificar el Parlament, però de moment és la proposta. Per tant, fixen-se la diferència. A una indústria se l'ha apretat fins a tancar-la en el cas que no complirà. Als vehicles se'ls ha permès tot i més a més. Ara, el 2015, que teníem que tenir 80, s'ha esborrat aquest valor límit i ens han posat el 2020 160. O sigui, ens han retrasat i per això el senyor Juncker i tot això va parar la roda, perquè ell deguera veure com estava tot l'òxid de nitrogen i la va parar, no? I això no és un invent nostre, d'Andrés i meu, que som col·legues del grup. Això és les dades oficials del govern austríac, que ho va fer l'any 2009 quan el professor Hausberg va ensenyar el problema que hi havia. Aquests són els vehicles, un vehicle mitjà de la flota austríaca. Aquí ells agafen l'equivalent a la DGT, saben l'edat, l'euro, tot això, i diuen, bueno, un vehicle de benzina tipus d'Àustria, les emissions de NO2 han fet això, en aquest valor, això són 250 mil·lígrams per quilòmetre. Els camions, que ara estem aquí, fixen-s'hi, ha baixat a menys de 0,5. Això és una animalada. 0,5 mil·lígrams, els cotxes, turismes dièsel, van pujar i estan aquí. Estan a 0,2. És a dir, abans era 5 cotxes, era un camión. Ara són 2 dièsels, un camión. I llavors van pintar aquesta línia de descens pensant que l'Euro 6 s'aplicaria, però això ja ho podem tatxar, perquè l'Euro 6 no s'aplica fins al 2020. Per tant, això són els cotxes dièsel particulars. Per tant, cau per el seu propi pes que no cal, l'única mesura és treure cotxes i no podem distingir entre benzina i gasoil. S'han de treure el número de cotxes total. Llavors, aquests són, i ara entrem una mica en el morbo del frau, és aquest senyor que l'hem convidat aquí el dia 5 de febrer, vindrà, que té un sistema que és un làser que apunta al tub d'escapament dels cotxes i els cotxes no saben que els estan mesurant. I llavors pot mesurar 1.000 cotxes en un dia. Llavors té una càmera i la càmera, la Direcció General de Trànsit anglesa, li diu si és euro, si és dièsel, quina potència, etc. I llavors en això trau les emissions. Per exemple, aquí són les partícules. Fixen-se, un cotxe de l'any 96 emetia en partícules, això, són 24 cotxes, perquè per als carrers de Leeds, cotxes de l'any 96 dièsel ja en funcionen pocs. Si anem baixant i anem a l'any 2005 i a l'any 2009. Ja els cotxes dièsel, estem parlant, aquest d'aquí són 1.108 cotxes Euro 5, emeten molt poc en partícules, com els de benzina, que sempre han tingut emissions molt baixes. Però quan ens n'anem a l'òxid de nitrogen, fixen-se que el cotxe Euro 5 del 2009 fins al 2015 emet igual que un cotxe de 1996. En canvi, els de benzina no. Continuen sent menys. Llavors, això és la salvallada més gran i això no s'ha fet molt públic, però es farà.
I això el senyor va agafar i va dir, bueno, ara anem a veure les marques, és Volkswagen o no és Volkswagen? Fixen-s'hi, la Volkswagen la tenim en aquest color que crec que és el blavet aquest, el veu? I aquests són els euros, euro 3, euro 4, euro 5, euro 6. Veiem que la BMW està aquí baix i la Volvo, que és aquesta en color més rosat, també, però els altres cotxes, més o menys, estan com la Volkswagen. Per tant, no és la Volkswagen. No és la Volkswagen, són tots els cotxes. I llavors, això ho va presentar el dia 23 d'octubre i ningú li va preguntar per res, per això. Això no li va preguntar ningú. Això és la Vauxhall, que és l'Opel. L'Opel Zafira és el cotxe més contaminant que existeix en tota la història dels cotxes. Fixen-s'hi que està emetent 2.000 mil·ligrams per quilòmetre, 2.000. Els ho torno a ensenyar. Segons la certificació, un cotxe de 1992 tenia que emetre 700 mil·ligrams. Tres vegades més que un cotxe de 1992, el Zafira. I els altres, perquè no ho sabem, però esperem, el Zafira a Anglaterra, perquè la Vauxhall és l'equivalent de l'Opel. Aquí, aquest és el frau. Per tant, i per acabar, ja els dono 5 pinzellades per dir que primer, al revés que s'ha fet ara, aquest Ajuntament de Barcelona ho entès, i el pla de millora de qualitat de l'aire el fa en col·laboració amb 36 alcaldes. No pot fer-ho l'Ajuntament de Barcelona, perquè la gent que ve a treballar a Barcelona és el 60% dels cotxes que es mouen. O sigui, dels cotxes que es mouen, el 60% són gent que ve a treballar a Barcelona. Per tant, els barcelonins tenim el cotxe, la majoria al garatge, no? Per tant, s'ha de fer a escala metropolitana. La primera prioritat és la millora del transport públic, com hem dit. I llavors, en això, aquí a Barcelona, sí que som exemplars. TMB té la flota d'autobusos més neta de tota Europa, la més neta. 480 autobusos de gas natural, 480 en filtres de partícules i catalitzador per a l'òxid de nitrogen. L'objectiu és tenir 115 híbrids d'aquí 2 anys, ara en deuen tenir 40 o per ahir. Molt neta. Han fet el disseny més ecoeficient de la xarxa que existeix, que el va criticar molta gent perquè no l'ha explicat bé l'Ajuntament, que és l'ortogonal. Abans el teníem com uns radis de la bicicleta, no? I llavors els radis al voltant de Plaça Catalunya estaven molt junts i allí la contaminació dels autobusos era molt gran. Ara no, ara és així i han disminuït el consum de combustible el 30%. Per tant, les emissions el 30%. I l'únic que ens falta és això, els incentius econòmics. Nosaltres el que hem proposat al govern, a veure si ens fan cas o no, si ens fan cas, és que el bono T10, T30-50 desgravi IRPF. Perquè fixen-s'hi, si una família els acumula a final d'any, desgravar seria positiu per la família i positiu per al medi ambient. Perquè si desgrava, en aquest sentit, senyal que ha utilitzat més el transport públic, no? Perquè cargar-ho sobre TMB és dur, no? I després, aplicació de tecnologies, els carrils interurbans, això és molt important. Aquest és el bus BAO que van construir a la Meridiana, que va costar 81 milions i mig d'euros, ojo, el pressupost del túnel de l'AVE eren 179 milions. Jo no sé com aquell pontet va costar 81 milions i mig, però això a les altres ciutats s'ha fet en uns 30.000 euros, que és agafar, tallar un dels carrils d'entrada de la Meridiana i posar uns pilons. Llavors crees molta congestió als altres tres carrils i llavors la gent, quan està aturat fent cua, veu passar l'autobús a la gent llegint el diari. I és així com la gent es deixa el cotxe i agafa l'autobús. Però si li ho fan en un pont
i no l'agafa ningú, pues no funciona, no? Fer les zones de baixa emissió, aquest és l'etiquetatge que vam proposar i que va aprovar el Consell de Ministres de Zapatero, l'últim que va haver, però com el Consell de Ministres va ser el 4 de novembre del 2011 i les eleccions el 20 de novembre. Llavors mai va estar en vigència i la proposta era etiquetar així, però això en soluciona el tema de les partícules. Per als òxids de nitrogen, no. El que hem de fer és pàrquing disuasoris. La tecnologia també és important per al transport públic. Aquí sí que s'ha reduït els híbrids i aquest instrument que tenen d'aquí, que són les filtres de partícules més el catalitzador, que ho tenen 480 autobusos a Barcelona. I bé, ja acabo. També hem proposat rentar els carrers. Això és les partícules del forn, dels frens i de les rodes. Tenim un aparell que mesura, mostregem per metre quadrat quina quantitat de PM10 tenim d'això. I fixen-se que aquí arribem a concentracions, aquí no es veu, estava a l'escala, al voltant de fins a 30 mil·lígrams per metre quadrat, i aquests països d'aquí no. Això no vol dir que allí no es freni, sinó que com plou es neteja més el carrer i llavors no tenim aquest problema, però aquí el tenim. I llavors han fet estudis reals de carrers de Barcelona posant estacions i hem demostrat que aquest període, o sigui, quan rentem el carrer i reduïm les partícules dels frens, després hi ha un període que torna a recuperar-se aquestes partícules a la superfície, i això aquí a Barcelona és de 8 hores. A Utrecht de 24 hores. I ho fem en aigua del metro freàtica, que no és potable. Aquesta aigua s'ha de treure. A vegades no sé si veuen a parcs i jardins que diuen aquesta aigua no és potable. O sigui que això no ho diem que es faci sempre, però els dies, els períodes amb tan poca pluja com els que hem tingut ara, doncs es podria fer. I aquest és el resultat, no és aquí, les fotos no són d'allí, però el resultat del carrer València, 2 quilòmetres del carrer València, que ho vam demostrar. I no res, el vehicle elèctric també és una mesura, però aquesta és l'última diapositiva. Fixen-s'hi, solament Noruega i Holanda ha arribat al 5% de vehicles elèctrics. La mitjana d'Europa és el 0,40. I no me diguen vostès que no fa anys que parlem del vehicle elèctric. Per tant, això no despega. D'acord? I vinga a posar postes de càrrega elèctrica a la Diagonal. Han vist algun cotxe parat allà alguna vegada? La meitat ja no tenen electricitat, perquè no s'han fet servir mai. I llavors vinga a fer obres per fer unes aceres per als cotxes elèctrics i no hi ha. Què han fet? Doncs el que han fet és això. A Noruega el vehicle elèctric està exempt d'impostos de matriculació i de luxe. Tots aquests impostos fora. No paguen peatge a les autopistes. No tenen el 25% d'IVA. Poden circular per al carril bus i, a més, o tenen un impost de circulació pràcticament de zero. Per tant, quan es compta tot això, únicament surten en tot el cicle de vida 1.000 euros més car que un cotxe de benzina. I per això tenim el 5%. I quan llavors després ja val la pena posar postes, però postes sense vehicles, doncs no, aquesta és l'última. I bueno, no n'hi ha que ser pessimistes, jo crec que aquesta ciutat la veiem ara. Alguns polítics deien, és que no podem dir que està contaminat perquè si no el turisme fugirà. Miren el que veuen els turistes quan veuen en el creuer. Els ho hem de dir que està contaminada o ells ja s'ho creuen. Això és l'hotel Vela i això és l'hotel Les Arts i l'altre.
No res, moltes gràcies per la seva atenció i si tenen alguna cosa que volen que discutim, volen... Invertir en ciència és més que important per conèixer això i evidentment cercar solucions a tot el que són les ciències.